el so després del silenci. Una finestra s'obre. Un badall de llum trenca la llarga oscuritat tenyida d'intolerància i d'exclusió. I el remor d'una cançó llunyana ens arriba amb un pensament revelador. Més que cap altra forma d'expressió artística, la música és el resultat d'un mestissatge d'idees i d'emocions. Ritmes, melodies i harmonies de procedència diversa es barregen, ensenyant-nos com des de la diferència es pot construir un llenguatge universal que a tots ens identifica. Aquesta obra musical reflecteix l'esperit de tots músics, tots diversos. Una experiència educativa mereixedora del primer premi 2007 del Ministeri d'Educació i Ciència, destinat als centres docents que desenvolupen accions dirigides a l'alumnat amb necessitats educatives especials que porta a terme el Conservatori de Torrent des del curs 2004-2005. Un projecte d'integració que ha permès donar veu a aquelles persones que fins ara no podien fer-se escoltar, possibilitant el seu accés a l'ensenyament musical. La seua no serà mai més una música callada. El silenci ha deixat pas definitivament al sol.